anem a introduir una mica a la llei 39 i la llei 40-2015, reforma del procediment administratiu comú i del règim jurídic del sector públic, lleis que ja sabeu perfectament que entraran en vigor a partir del 2 d'octubre del 2016. Quan entrem a tractar aquestes normes, el que d'entrada ens sobta una mica és la sistemàtica. Nosaltres ja estàvem acostumats a la llei 3092, més o menys ja ens la coneixíem, i ara ens trobem en què ens desdoblen dues normes, ens fiquen la LOFAGE, ens deroguen la llei 11-2007 de 22 d'any d'accés a l'electrònica de ciutadans al sector públic, la llei d'economia sostenible una part, i realment ens fan dues normes que ens costarà, com qualsevol canvi que es produís, adequar-nos a aquesta nova sistemàtica. No obstant això, el que és cert és que les normes entraran en vigor el 2 d'octubre sense prejudici dels terminis de transitorietat que tractarem amb posterioritat pel que fa a aspectes que són rellevants de la tramitació electrònica. I el que passa quan parlem d'administració electrònica, tal com ha comentat justament el Gabriel, que és inadequat parlar d'administració electrònica. No existeix una administració electrònica, sinó el que existeix és una administració que es relaciona amb el ciutadà. I unes vegades es relaciona presencialment i unes altres vegades es relaciona electrònicament. I sota aquesta conceptualització d'una única administració, la llei 39 i la llei 40 han canviat radicalment el que hi havia fins ara. El que hi havia fins ara perquè volen donar un impuls substancial a la tramitació electrònica. I ho fan essencialment des del punt de vista de l'obligatorietat en la tramitació electrònica. Ja parlarem posteriorment que un dels aspectes més novedosos i al mateix temps en part criticables és que a partir de la íntegra aplicació de la norma, i dic íntegra aplicació perquè hi ha elements que ja sabeu que trigaran uns quants anys encara a aplicar-se, però aquesta llei ha estat presentada com a el paper zero, no existirà paper dintre de l'administració, i d'altra banda, evidentment, expedient electrònic únic, i finalment la vessant de que una part significativa dels ciutadans o de les persones, ara són drets de les persones, article 13 i llei i drets dels interessats en el procediment, article 53, passen a ser essencialment una relació que es vehicularà amb una part molt significativa per mitjans electrònics. No podem fer una breu reflexió en la mesura de que aquesta norma el que ha estat unes normes fetes essencialment per incorporar de manera definitiva l'administració electrònica. Si agafem altres aspectes de la llei, veiem que no són excessivament novedosos. En canvi, el que sí que és rellevant és la vessant de la tramitació electrònica del procediment, la incorporació dels mitjans electrònics al procediment administratiu. I de la mateixa manera que en el seu moment la llei 11-2007 de 22 de juny va néixer com una reacció per part de l'Agència Estatal d'Administració Tributària per poder avançar en el model de desenvolupament d'administració per intentar superar aquests entrebancs amb els quals ens trobem quan volem tramitar i no tenim una cobertura, perquè no ens podem oblidar de que l'àmbit del dret administratiu, el dret administratiu està sotmès al principi de legalitat. I això suposa que en principi no pots fer res que no estigui prevista la norma. I en aquest sentit, la norma sempre és habilitadora, especialment en l'àmbit del dret administratiu, però també en l'àmbit de la tramitació electrònica també té una vessant que es podria dir pedagògica o possibilitadora, en el sentit que és normal que hi ha no tan sols la resistència al canvi, sinó també el fet de que nosaltres tramitem les coses presencialment i ens trobem que de la nit al dia, més tard o més aviat, haurem de canviar significativament la nostra manera de tramitar els expedients. Ara, tots nosaltres, quan tramitem un procediment, doncs, arriba el paper, els fiquem amb el sobre, comencem aquests tràmits interns, aquests correus interns, van funcionant per tota l'administració, per dintre de tota l'organització, i al final del tot surt un paper
fins mitjans al qual s'assigna i arriba la notificació. Quan s'implementin aquestes lleis, canviarà substancialment. I això suposa un canvi intern molt significatiu i al mateix temps una inversió molt significativa que s'haurà de ser assumida. I aquest, justament en la tramitació, al marge de que, per exemple, com qüestió anecdòtica, la llei 39-2015 va anar al Senat, van haver-hi esmenes, però no es va acceptar cap ni una, en la qual cosa ja no haver de tornar a passar pel Congrés i va ser aprovada directament, de que va haver-hi molta urgència en la seva redacció. Molta urgència en la seva redacció i el que haurem de veure és com s'implementa efectivament en la pràctica. Perquè és cert que quan agafen i diuen que tot a l'expedient haurà de ser electrònic, que quan arriba un senyor i o t'ho fa electrònicament perquè està obligat a fer-ho, o pel contrari, quan arribava al departament, preguntava pel registre i li registraven aquest paper, doncs aquest paper començava la seva tramitació, una vegada aquesta llei sigui efectiva, el que hi haurà és que tu arribaràs i que el que tindràs no tindràs un registre, tindràs una oficina d'assistència en matèria de registres. Aquell funcionari el que farà és assistir-te per digitalitzar aquell document, el qual s'incorporarà a una tramitació electrònica. Aquest és un dels grans canvis que es produirà i el que ens haurem de... i comencem a plantejar-nos molts gabinets tècnics de molts departaments ja estan treballant, plantejant mil casuístiques que es produiran en relació a les quals d'entrada hem de partir de la base de que no tenim una resposta perfecta, perquè d'entrada d'una llei la llei ni et dona totes les respostes, alguna de les respostes que et dona a vegades és insuficient o fins i tot criticable, però sobretot també perquè evidentment la llei no pot regular-ho tot, haurà d'haver-ne un desenvolupament reglamentari, haurà de veure també una mica l'aplicació del sentit comú a l'hora de regular o de desenvolupar aquestes qüestions i amb el que sempre passa quan tractem aquestes qüestions, la vessant jurídica i la vessant tecnològica del tècnic del CTITI, el qual et diu que s'ha de fer d'una determinada manera i tu li dius no, s'ha de fer d'una altra manera perquè la norma t'imposa això ja, però és que tecnològicament és molt més complicat, és igual. Tots els que heu treballat o heu col·laborat en desenvolupament d'aplicacions informàtiques us haureu trobat amb aquesta discussió amb el tècnic que al final el tècnic, el tecnòleg acaba fent de jurista o li sembla espero que no hi hagi cap o que se'm talli ara la veu però el que és cert és que hi ha un conflicte natural entre la tècnica i la norma perquè realment nosaltres com a aplicadors i interpretadors del dret tenim o intentem tenir molt clar com s'han de fer les coses i tecnològicament van d'una altra manera. Però com a breu introducció, al marge de que evidentment s'ha de fer una inversió molt, molt significativa i també hem de tenir present que al marge d'avui és poder probablement i segurament la Neus París us ho ha explicat abans un dels aspectes més criticables de la llei, el sistema de model de centralitzat, de dir tenim unes plataformes comunes a disposició de tots, si utilitzeu les plataformes de l'Estat el cost serà, si la memòria d'avaluació d'impacte crec que parlava 200.000 euros, una quantia ridícula, mentre que si utilitzes mitjans propis ja parlaves de milions d'euros. Ridícula perquè evidentment, i això no em pertoca, però probablement aquesta memòria d'avaluació d'impacte no superaria una anàlisi de suficiència i podria ser impugnable si es tractés d'un reglament, però com és una llei no es pot qüestionar l'anàlisi econòmica que hi ha al darrere, però certa frivolitat amb el que costa l'aplicació d'aquesta norma sí que existeix. I d'altra banda no ens enganyem, què és el que passarà si realment no estem en condicions d'implementar la llei. Una de les qüestions tan tontes com... tontes en el sentit de que és simple en si mateixa, però dius, escolta, si estem obligats a tramitar tot electrònicament, què passarà si ho fem en paper? Ens ho podrà impugnar el ciutadà? De dir, escolta, no estic d'acord amb la seva resolució perquè me l'ha fet en paper. Jo crec que no és impugnable, és una irregularitat no invalidant, però hi hauria qui et diria que, no crec que nulitat de ple dret, però planteja dubtes
sincerament, planteja dubtes que s'hauran d'anar resolent sobre la base, evidentment, del sentit comú i del cas en concret. Veure en funció del cas en concret, veure en funció si el tràmit del que es tracti, i no ens oblidem un dels elements també rellevants de la tramitació electrònica, que és la transparència que se'n deriva de la incorporació dels mitjans electrònics. El fet de l'existència de l'assignatura electrònica, l'assignatura electrònica, ja sabeu, identifica, autentica, garanteix la integritat d'allò signat, però té una cosa que és molt significativa també, que és el segellat de temps, que t'indica quan has fet tu una cosa en un determinat moment, I ja sabeu perfectament que quan s'assigna una resolució, si hi ha un informe preceptiu, l'informe preceptiu ha de ser de data anterior, mentre no es demostri el contrari. I això que pots tenir una tendència a esmenar un defecte procedimental, això l'administració electrònica o tramitació electrònica no és possible. D'aquesta manera, no ens podem oblidar del que és el procediment administratiu. El procediment administratiu, com en el seu moment, configurat com el conjunt d'eines posats a disposició de l'instructor per a la tramitació d'un procediment. En el fons, la llei 3092 s'articulava d'aquesta manera, com un conjunt d'eines, es decidia una sèrie de tràmits, hi havia els procediments especials, però sí que és cert que amb la llei 3092 aquesta concepció en part ha estat superada com a conseqüència de la llei 39 i la llei 40. Se'n va més al procediment general i un procediment abreujat i una sèrie de tràmits que estan més regulats. Si bé, quan parlem de la tramitació electrònica, hem de diferenciar, i ho sabeu perfectament, les dues vessants. La vessant a dintre, interna, autoorganitzativa, aquest back office, que és tota l'estructura que tenim internament per tramitar electrònicament, i la vessant a destra, la vessant envers el ciutadà. Són dues vessants d'una mateixa actuació que són significatives i que també tenen rellevància. També tenen rellevància a l'hora d'articular-ho, perquè evidentment, almenys al meu entendre, els drets i garanties del ciutadà s'articulen especialment a la vessant d'extra, que els efectes, les garanties que té el ciutadà, tal com al seu moment indicava la llei 11/2007, no es vegin desdibuixats o perjudicats com a conseqüència de la tramitació electrònica. I la vessant a dintre, la vessant d'organitzar-te tu, és una vessant més pròpia de cada administració. I aquesta vessant a dintre, en part ha estat abandonada amb la reforma, amb aquests models comuns, i d'altra banda també en relació a la vessant a dextra, establint una vinculació o el que vindria a ser desapareixent una mica el dret del ciutadà a relacionar-se amb l'administració per mitjans electrònics. Hem de tenir present que si fem una mica d'història del que va ser la tramitació electrònica, teníem la llei 3092, que al seu moment parlava del foment de la utilització dels mitjans electrònics. Posteriorment, a l'any 2001, es van començar a introduir en la modificació de la normativa notarial, mecanismes de seguretat jurídica preventiva, la incorporació de la signatura electrònica. Al 2000, a l'any 99 havia hagut el Real Decret de Signatura Electrònica i al 2003 la llei de signatura electrònica, que anaven sota la via d'anar progressivament incorporant els mitjans electrònics al funcionament de l'administració i sempre articulat al voltant de la signatura, perquè evidentment, no ens equivoquem, sempre l'acreditació de l'autenticitat del que es fa a través del mecanisme de la signatura. I al seu moment, ja el 2003, l'article 3.4 de la llei de signatura electrònica deia que la signatura electrònica reconeguda s'equipara a la signatura manuscrita. En aquest sentit, sempre no ens hem d'oblidar d'aquest mecanisme de la signatura. Si bé, què és el que passa? Aquest foment anava en paral·lel a la inversió de mitjans econòmics per part de les administracions i amb molt poca utilització per part dels ciutadans
de la tramitació electrònica. Aquesta és també una realitat, de que la tramitació electrònica, en comparació amb els esforços econòmics i organitzatius que ha fet l'administració, és molt poc significativa. El 2007, tal com us deia, la llei 11-2007, el que va incorporar va ser el dret subjectiu del ciutadà a relacionar-se per mitjans electrònics. Com a ciutadà podies escollir lliurement el canal amb el qual es relacionaves. Presencial electrònic, i a més un dels aspectes més criticats de la llei del 2007, que era que tu podies canviar indiscriminadament de canal. Començo electrònic, em poso presencial i vaig canviant. Evidentment, també en paral·lel es va introduir la possibilitat, o més que la possibilitat, l'obligatorietat de tramitar determinats subjectes electrònicament. Petites i mitjanes empreses de la nostra administració tributària, grans empreses, ja segurament sou coneixedors de les diferents lleis, perquè evidentment com a mesura restrictiva del ciutadà sempre ha d'haver-ne una norma en rang de llei que estableixi aquesta obligatorietat, i també a la llei 11-2007 va introduir la possibilitat de que reglamentàriament s'introduís aquesta obligatorietat. I és el cas, per exemple, d'una ordre del departament nostre que va establir l'obligatorietat de trametre les actes de les sessions dels ajuntaments per mitjans electrònics, o el departament de Benestar i Família que va establir l'obligatorietat de la tramitació de les subvencions per mitjans electrònics als beneficiaris de subvencions. Són mecanismes, evidentment, sempre que estigués prou justificat, que no es produeix el que és igualment rellevant en matèria de tramitació electrònica, que és la fractura digital, que tu, pel fet de que no tinguis un coneixement adequat dels mitjans electrònics, et vegis privat dels teus drets, del teu dret d'accés al procediment, del teu dret de revisió de l'actuació administrativa. En aquest sentit, el 2007 es va configurar aquest dret subjectiu i així va anar avançant l'administració electrònica fins que ens trobem ara, en el 2016, en què es vol tornar o s'ha volgut tornar a donar un nou impuls a la tramitació electrònica. I aquest impuls a la tramitació electrònica s'ha fet sota el paradigma del que darrerament s'està fent, que és incrementar substancialment l'obligatorietat. No sé si sabeu, ja el 2011, la llei 18-2011, incorporació dels mitjans electrònics a l'administració de justícia, va establir l'obligatorietat dels professionals del dret que tots els escrits processals es presentessin electrònicament. Això sí, va donar un termini de 4 anys per preparar a l'administració de l'administració de justícia, i al cap de 5 anys ja seria aplicable. S'ha començat a aplicar ara, ja veurem com passa. De fet, per les notícies que tinc, és un desgovern absolut. Els procuradors estan desesperats, es presenten dictàmens, no se sap on estan, l'empresa que digitalitzava els documents que es presentaven l'han hagut de substituir de lo malament que ho es feia, a la Comunitat Autònoma de Madrid han suspès l'aplicació de l'Exnet durant no sé quan, de moment per arreglar el desgavell que s'està produint. Amb això que vull dir, que, bueno, no ho estic criticant, és un fet, però la llei 39 i la llei 40 responen a aquest mateix model. Et dissenyen normativament un model, et donen un termini per aplicar-lo i ja veurem què passa el dia que sigui. I, evidentment, amb unes càrregues econòmiques molt significatives, però anem al que és l'entrada en vigor. Disposició final setena. Per cert, una cosa que n'oblido, de la mateixa manera que s'ha produït un substancial increment d'aquesta obligatorietat, tal com veurem amb posterioritat, també hi ha gent que ho defensa. Jo personalment sóc un ferm defensor de l'utilització dels mitjans electrònics, però sóc d'aquests que considero que el ciutadà té dret a no relacionar-se per mitjans electrònics. En canvi, jo tinc companys que diuen ja era hora que s'establís aquesta obligatorietat. Els ciutadans són tontos de no utilitzar els mitjans electrònics pels beneficis que suposa. Però és cert
que aquí ja entres gairebé en l'àmbit de la filosofia del dret. El dret a escollir com vols relacionar-te amb l'administració i no la necessitat de passar necessàriament pel canal electrònic. I ara no entrarem a debatre amb això perquè no ve el cas i perquè seria doctrinalment molt dens i segurament acabaríeu farta de les tonteries que arribaria a dir. Però en relació a la seva entrada en vigor, disposició final setena, la present llei entrarà en vigor a l'any de su publicació en el Boletín Oficial de l'Estat. 2 d'octubre del 2016 entrarà en vigor. A continuació et diu, no obstante, les previsions relatives al registro electrónico de apoderamientos, registro electrónico, registro de empleados públicos habilitados, punto de acceso general electrónico a la administración y archivo único electrónico producirán efecto a los 2 años de la entrada en vigor. A la qual cosa és un mes dos. És a dir, dintre del 2 d'octubre del 2016, 2 d'octubre del 2018. Y disposición final cinquena, en el plazo de 1 año a partir de entrar en vigor de la ley, se verán adecuar a la misma las normas reguladoras estatales, autonómicas y locales de los distintos procedimientos normativos que sean incompatibles con lo previsto en esta ley. De entrada, aquí tenemos una cuestión que se plantea en la práctica y es un registro electrónico, un registro de empleados públicos, un punto general de acceso electrónico. Nosaltres i un arxiu, però sobretot el registre general, aquesta obligatorietat de passar pel registre, que és una de les novetats significatives, tal com veurem, és la base nuclear del procediment administratiu. Tots sabem perfectament que un procediment administratiu s'inicia quan el paper entra per registre. I malo aquell paper que resulta que no té segell de registre. D'aquesta manera, vols com establiràs el 2 d'octubre del 2016 quines previsions seran aplicables el 2 d'octubre del 2016 quan l'element nuclear d'inici d'un procediment que és el registre electrònic únic i necessari i obligatori no és aplicable sinó al cap de 3 anys. Molt probablement el que passarà és que durant aquests 3 anys una part significativa de la tramitació electrònica no serà obligatòria. Aquí podem entrar amb els que diguin que ja és obligatòria la tramitació electrònica pels ciutadans, però és obligatori, però resulta que no tinc registre per fer-ho, òbviament, manca l'element, el pressupost bàsic per fer-ho. D'aquesta manera, el que dèiem, mal anomenada administració electrònica i el canvi més significatiu al marge del registre electrònic és la previsió que es fa a l'article 14.2 de la llei. A l'apartat primer, les persones físiques poden elegir en tot moment si se comuniquen amb les administracions públiques, el medi elegit podrà ser modificat en qualsevol moment. Dret a utilitzar mitjans electrònics i dret a canvi de canal. Però ens trobem que l'article 14.2 et diu: en todo caso, estarán obligados a relacionarse a través de medios electrónicos con las administraciones públicas para la realización de cualquier trámite, al menos los siguientes sujetos. Personas jurídicas, entidades sin personalidad jurídica, quienes ejercen una actividad profesional para que se requiera colegiación obligatoria, en todo caso los notarios y registradores mercantiles, quienes representen a un interesado que esté obligado a relacionarse y los empleados de las administraciones públicas para los trámites y actuaciones que realicen con ellas por razón de su condición de empleados públicos en la forma en que se determina reglamentariamente por cada administración. Ya de entrada, veieu que especialment pel que fa a les persones jurídiques i evidentment en relació als empleats públics, pel que ens afecta, es produeix un increment molt gran dels subjectes obligats a relacionar-se per mitjans electrònics. Hem de pensar, persones jurídiques, sí, hi ha grans empreses, petites i mitjanes empreses. Aquí pots plantejar-te de dir, avui en dia, una petita i mitjana empresa que no estigui en condicions de relacionar-se obligatòriament a l'administració per mitjans electrònics no és viable, però hem de pensar també a l'àmbit del dret privat, associacions, fundacions, entitats del tercer sector. I totes aquestes s'ha establert aquesta obligatorietat ex lege, ben posada legalment i
has de seguir-ho. Sobre aquesta base, dius, vale, no ho faig electrònicament, un legislador el que ha de preveure són els mecanismes adequats per preveure que una persona que està obligada a fer un tràmit, si no ho fa, com has de reaccionar. Article 68.4. Si alguno de los sujetos a los que hace referencia el artículo 14.2 y 14.3 presenta su solicitud presencialmente, las administraciones públicas requerirán al interesado para que la subsane a través de su presentación electrònica. Perfecte. Mecanisme d'esmena. Escolta, ho has fet presencialment, presenta-m'ho electrònicament. Però a continuació diu, a estos efectos se considerará como fecha de presentación de la solicitud aquella en la que haya sido realizada la subsanación. Tenim un problema. Tu li requereixes, quan trigaràs a requerir-li, quan t'ho presenti. Bueno, la casuística que es pot plantejar és d'òrdago. Pèrdua de tràmit si has trigat 10 dies en dir-li que... Bueno, no entrarem en aquest absurd. I que això lliga una mica amb el model de la llei 18-2011 d'incorporació de mitjans electrònics a l'administració de justícia. En aquella llei tenen una previsió semblant. Agafen i diuen, escolta, si una vegada ho presentes presencialment, no passa res. En aquest cas no diuen que es meni, sinó t'avisem. T'avisem la propera vegada per mitjans electrònics. Però la segona vegada, diu la llei 18-2011 textualment, s'entén perdut el tràmit. Ja ni tan sols que ho esmenis. És a dir, perds una interposició d'un recurs, una contestació de demanda, unes conclusions, una petició de prova, perds el tràmit. A la qual cosa, realment, no, és una obligatorietat molt exigent pel destinatari de la norma. Subjectes del 14.2 i el 14.3, que és reprodueix el que diu l'article 27.6 de la llei 11-2007 als ciutadans que reglamentarament se'ls obligui a tramitar electrònicament. Aquest és la primera de les crítiques d'aquesta obligatorietat en la tramitació. És a dir, esmena, però escolta, però pringues. Una administració igualment ha de ser no tuteladora, però ajudar a assistir al ciutadà, sobretot quan es tracta de l'utilització de nous mitjans per molts dels seus destinataris desconeguts. En aquest sentit, article 12.2, les administracions públiques assistiran en l'ús de medios electrònics a los interessados. Evidentment, que a tu t'assisteixin és lògic. No incluïdos en los apartados 2 i 3 de l'article 14. Vull dir, els que estan obligats ni tan sols tenen dret a ser assistits. És el que diu la llei. Especialmente reforzado de identificación y firma, presentación de solicitudes a través del registro electrónico general y obtención de copias. És a dir, si jo sóc un subjecte obligat, me'n vaig a una oficina d'assistència en matèria de registres, vull presentar això perquè sí. No, no puc ajudar-lo. Aquest tancament del cercle de l'obligatorietat és criticable, però és el que diu la norma. També és cert que nosaltres, en el cas, per exemple, de la ordre de subvencions de benestar i família, ha establert aquesta obligatorietat. Però establert aquesta obligatorietat proposa a disposició de tots els eventuals beneficiaris de la subvenció tota la xarxa de les oficines d'atenció ciutadana per donar recolzament al ciutadà. I és el que en principi hauries de fer. De dir, escolta, estiguis o no estiguis obligat com a administració i a més amb una qüestió que és novedosa, o fins i tot, escolta, t'has oblidat del PIN del DNI electrònic o no tens internet a casa, o evidentment al meu entendre és desproporcionat aquesta manera d'imposar aquesta obligatorietat. Però en els seus estrictes termes és el que diu la llei 39-2015. Feta aquesta introducció sobre el marc de l'obligatorietat que se'n deriva i que és un dels aspectes més novedosos de la reforma i que realment el que demostra és la voluntat del legislador de dir sí o sí passaràs, perquè evidentment si tu ets un gestor d'un client que està obligat a tramitar electrònicament i no t'admeten un tràmit per haver-ho fet malament, no sé si perdràs o no el client, però no et passarà la segona vegada. A la qual cosa realment és
es dilueix aquest concepte de dret subjectiu a no tramitar electrònicament. I en el fons, el que diu el 14.1 del dret d'escollir lliurement el canal no existeix. A partir d'això, el que he dit abans, administració unes vegades relaciona presencialment, unes altres vegades relaciona electrònicament. I, dit això, no ens enganyem. Un procediment no té secrets. Tens una petició, tens un registre, tens unes notificacions, tens un arxiu. Els elements, en definitiva, jo quan vaig veure la llei 11/2007, vaig dir, vale, està molt bé, però bueno, no t'afegis res. Diu, escolta, quan tu presentes una sol·licitud, ho has de fer a través d'un registre, que a més, en funció si és model normalitzat o no és model normalitzat, el còmput dels terminis és diferent, article 24, no sé quin apartat. Tens una seu electrònica on t'identifiquen els serveis o tràmits que es poden fer electrònicament, tens uns mecanismes d'identificació per part del ciutadà, tens un sistema de tramitació que integra i un expedient electrònic, tens un sistema de notificacions electròniques, que pot ser obligatori en determinats supòsits, i has de tenir un sistema d'arxiu electrònic que garanteixi que 20 anys després puguis obrir aquell document en PDF. I que quan, a més, el vulguis obrir, puguis demostrar que ningú l'ha manipulat o l'ha canviat i que pugui servir com a prova en judici d'un procediment penal. Tot això, en definitiva, és el repte que planteja la tramitació electrònica, que és garantia de legalitat i de no pèrdua de drets i sobretot, ja que estem en l'època de la transparència, que tampoc pugui haver-hi cap ombra de dubte sobre el que fa l'administració. El primer dels elements és la identificació. Ja he dit abans que tenim la signatura electrònica. Molts de nosaltres ja tenim la targeta TECAT, signatura electrònica reconeguda, la majoria ja haurem renovat els nostres DNIs, el que tenim el xip aquest que ens serveix també per signar signatura electrònica reconeguda. Realment, una de les novetats que també s'introdueix en la llei 39/2015 és el superar una mica el concepte de la signatura electrònica reconeguda. En el 2003 el paradigma era tot signatura electrònica reconeguda, amb atributs, i al final el que hagués acabat passant probablement és que tots haguéssim tingut a la nostra cartera 5, 6, 7 o 10 targetes de signatura electrònica reconeguda. El que ja va introduir el 2007 va ser el principi de proporcionalitat, que en definitiva el principi de proporcionalitat no és sinó anàlisi de riscos. Definir en funció del tràmit del que es tracta quin tipus de signatura has d'emprar. És molt diferent, a veure, és molt diferent entrar al teu correu electrònic amb un usuari i una contrasenya, que t'estàs identificant i t'estàs autentificant. Jo quan agafo i poso 3501362, G, és el meu DNI. Quan poso el meu PIN, que ningú en principi el coneix, si no l'he posat en un post-it. No, ja. Bueno, de fet, un dels números estava mal posat. Doncs, quan poses el teu PIN t'estàs autenticant, perquè en principi tu ets l'únic que saps que t'autentiques amb això. I és un usuari i una contrasenya. Hem tingut després mecanismes més sofisticats d'identificació. T'envien el PIN al mòbil, que evidentment el reps al mòbil, que s'acredita que en principi que ets tu. Són mecanismes que serveixen per, sota el principi de proporcionalitat, tenir la certesa de que qui està fent aquella actuació és qui és. Fins i tot coses ja més, les targetes de coordinades, i si us en recordeu, els que l'utilitzeu, va haver-hi un moment amb el qual ja les caselles per posar els números es van movent per la pantalla. No? I de fet, i surten a la pantalla, per què? Perquè abans tu posaves, i no és aquest, 7643, llavors quan per internet sortia 7643 i ja era molt més fàcil de hackejar i quedar-s'ho. En canvi, quan estàs en una pantalla i estàs clicant allà, llavors l'únic que surt és que tu has clicat tal punt de la pantalla, tal altre punt i tal altre punt. I llavors allà al banc, amb un servidor molt més protegit,
saben que és el número que he dit abans, que ja no me'n recordo. Són mecanismes que, en definitiva, del que es tracta és de provar, quan surt el conflicte, de que tu vas fer allò en aquell moment. I això ens hem d'anar a la llei de signatura electrònica del 2003, que et demostra, en cas de que s'impugni en judici, els mecanismes de prova, si és signatura electrònica reconeguda, prova plena, signatura avançada, igualment a través de l'acreditació del prestador de serveis de certificació, que és tercer de confiança, i si no, jura valoració de la prova per part del jutge. I aquí, en principi, no ens enganyem, la patologia no existirà, o gairebé serà mínima. Ja no diguem després també el tema de, el que dèiem, quan són entorns tancats. En entorns tancats, quan nosaltres entrem a l'atri, quan l'atri ens deixa entrar, estem identificant-nos i autenticant-nos i estem demanant permisos, estem fent una sèrie d'actuacions. I no tenen l'element de la integritat d'assegurar que allò no ha estat modificat, però tenen, sota el principi de professionalitat d'anàlisi i riscos, s'admeten. Però, en definitiva, una de les novetats, tal com he comentat, en línia amb el reglament comunitari de signatura electrònica, el REIDAS, és diferenciar el que és identificació i és autenticació. Perquè fins al REIDAS podies arribar a estar parlant hores i hores sobre si quan tu estaves en una pantalla d'un ordinador i clicaves, t'estaves identificant o t'estaves autenticant. I si estaves signant, si estaves identificant o si estaves signant. És molt diferent entrar en un portal i començar a navegar per allà que signar d'acord, el que sigui. Són declaracions de voluntat diferents o es poden desprendre manifestacions de voluntat diferents. En aquest sentit, una de les novetats igualment que s'estableix a la llei 39 és la diferenciació entre la identificació i la signatura, que dintre d'aquests procediments que articularem s'haurà de diferenciar quan t'estàs identificant i quan t'estàs signant. I partint de la base, evidentment, de que la signatura és molt més rellevant i que en principi qui signa al mateix temps s'està identificant. I igualment a l'article 12 es recull en caràcter general aquest dret d'assistència i la possibilitat de que hi hagin funcionaris habilitats per donar suport, tal com preveia l'article 24, funcionaris habilitats, si tu no tens signatura però te'n vas. Avui en dia existeix, el que passa és que no s'ha desenvolupat en la pràctica un funcionari habilitat per signar per tu. I evidentment que tingui deixi rastre de, escolti, aquesta persona ha presentat aquesta sol·licitud, jo he signat aquesta sol·licitud en nom d'aquesta persona i aquí ho tinc, no? Aquí ho diu, serà de saber que el interessado que carezca los medios electrónicos necesarios se identifique ante el funcionario y preste su consentimiento expreso para esta actuación, de lo que deberá quedar constancia para los casos de discrepancia o litigio. La possibilitat de que hi hagi un funcionari habilitat que signi en nom teu i ha d'estar inscrit en un registre a l'efecte. Tal com deia, dues regles. La signatura també identifica, article 10.4, i els sistemes menys segurs inclouen els més segurs. Si tu, article 1.3, si tu estableixes un usuari i una contrasenya, també has de permetre, necessàriament per imperatiu legal, que hi hagin altres mecanismes d'identificació. Que en teoria, si això s'apliqués en la pràctica, suposaria que hauries d'habilitar els teus sistemes perquè sempre puguis utilitzar signatura electrònica reconeguda o avançada. No hi ha prou, i això és per imposició del reglament comunitari, no hi ha prou que digues, bueno, jo admeto usuari i contrasenya, principi de professionalitat, ja em sembla bé. No, no. Si la persona es vol identificar, vol entrar a l'atri amb la signatura electrònica reconeguda, has d'habilitar-ho perquè ho faci d'aquesta manera. Marxat, no t'ho puc dir amb el paper. Ah, 10 minuts? Sí, sí, sí. No, estic començant, eh? Ah, va. El que dèiem, dret a relacionar-se, article 14, i l'obligatorietat abans comentada, un registre electrònic de representació, que ja existeix, un registre electrònic d'apoderament, amb el qual s'inclouen, article 6, s'inclouen tots, o es poden incloure els apoderaments de les persones que acrediten la capacitat que una persona ha de relacionar-se, i, d'igual manera, l'existència d'un registre electrònic general.
una de les novetats de la llei, article 16, perdó, aquí posa 14 però és 16, al qual un registre electrònic general, el gran avantatge que suposa un registre electrònic general obert 24 hores al dia, 7 dies a la setmana, però tenim present que a partir d'ara existeix un únic registre. Ja no existeixen registres auxiliars, sinó que el que es produirà a nivell de procedimental és qui està obligat a relacionar-se electrònicament des de casa seva haurà de presentar la sol·licitud, instància o servei o instància o del que es tracti electrònicament. I el que no estigui obligat anirà a un departament on hi havia abans un registre, el registre no existirà i el que hi haurà és una oficina d'assistència en matèria de registres que li donarà recolzament. I una qüestió igualment rellevant, models normalitzats. Article 66.6. Cuando la administración en un procedimiento concreto establezca expresamente modelos específicos de presentación de solicitudes, estos serán de uso obligatorio por los interesados. A veure, quin procediment no té un model normalitzat avui en dia? Gairebé tothom ho ha fet afavoridor, però és que ara serà d'ús obligatori i quan tu vulguis fer el teu escritador, el que hauràs de fer és omplir el formulari i a més afegir-li com a document complementari el teu recurs que tens treballat perquè des de fa molts anys ja estàs encantat amb ell. I si no ho fas i és obligatori, què és el que s'aplicarà? El 68.4 o no? Esmena. És que realment són qüestions que dubtes que es plantegen en la seva aplicació. D'igual manera, article 16.5, los documentos presentados de manera presencial deberán ser digitalizados de acuerdo con el previsto en el artículo 27. El que dèiem, aquest registre electrònic estableix la obligatorietat de que el paper, quan entra dintre l'administració, desapareix, es digitalitza i es torna al ciutadà. Evidentment, deixant acusament de rebuda que pugui justificar que aquell ciutadà ha presentat allò en aquell moment. Finalment, l'arxiu electrònic únic, article 17, i una de les qüestions, un dels reptes, que és que garantir que una actuació administrativa, aquell procediment administratiu, es pugui conservar, garantir la seva personalitat i, sobretot, tal com hem dit abans, garantir la seva integritat, garantir que no ha estat modificat al llarg del temps. D'igual manera, es preveu l'existència de documents electrònics amb els requisits de l'article 26.2 i 26.3 i la validesa i eficàcia de les còpies de l'article 27, amb el qual, a més, el que et diu l'article 27 és que cada administració haurà de tenir un registre de funcionaris que estaran habilitats per expedir còpies. En el cas de la Generalitat hauran de posar el nom de tots els caps de servei o superiors, que són avui en dia els que poden compulsar documents. Són qüestions que des del punt de vista pràctic es plantegen. Igual manera, còmput de terminis, article 31, el inicio del cómputo de los plazos, de fecha de presentación en el registro electrónico de cada administración y quedará a ser comunicada al interesado. Aquí hem de tenir present, a més, que desapareix el que establia la llei 11/2007 de diferenciació entre que s'utilitza un model normalitzat o no. Sempre serà el moment d'entrada amb el registre. I la notificació no planteja cap problema en el sentit que és una continuïtat del que deia la llei 11/2007. Preferem per mitjans electrònics, reglamentàriament es pot establir aquests subjectes que estan obligats a ser notificats electrònicament. Es pot preveure que la notificació generi un avís, però el cas que no generi aquest avís no suposa anul·labilitat, des de la pròpia administració es protegeix. Escolta, si no li havia l'SMS per dir-li que podia anar a aquell repositori, per comprovar la notificació no afecta la notificació en si mateixa, però des d'aquest punt de vista no hi ha novetats significatives a la llei 39 en matèria de notificacions. D'igual manera, es preveu notificació en paper, la notificació per mitjans electrònics i la notificació infructuosa a través d'edictes publicats al BOE, que això segurament la Neus Pareix també us haurà tractat. Pel que fa al procediment, la iniciació
article 50.20 d'ofici per mitjans electrònics, el que hem comentat abans del 66.6 i 68.4 en relació a l'esmena o no, article 69 fa referència a la declaració responsable de comunicació prèvia sense introduir, sense aprofitar per aclarir els problemes que plantegen la pràctica les dues institucions. En relació a l'ordenació tenim l'expedient administratiu i una part que personalment a mi m'agrada significativament, el 70.4, quan diu no formarà part de l'expedient administratiu o la informació que tenga caràcter secundari o d'apoyo, com la contenida en aplicacions, fitxeros i bases de dades informàtiques, notes, borradores, opinions, resúmenes, comunicacions, informes internos entre òrgans, entitats administratives, així com els juicis de valor emitidos per les administracions públiques, salvo que se trate d'informes preceptivos i facultativos solicitados antes de la resolució administrativa. Això és una previsió que ens permetrà, no sé què ens permetrà, però fem el que fem, estarem habilitats a fer-ho. A Madrid em van explicar que això es feia, no, és que això ho van fer perquè a vegades quan hem qüestionat si un alcalde és, no havien acreditat que ens enviaven un escrit i si l'alcalde era qui era i li demanaven que ho esmenés, ens enviava la foto de l'alcalde amb la vara d'alcalde. I clar, dius, jo personalment vaig pensar, i és que realment és un mitjà de prova. Després has de valorar quina eficàcia té, però és que discriminar d'aquesta manera té els seus riscos. I a més, tu pots començar a buidar l'expedient d'aquella manera, aquests informes esborranys, no sé què, a veure, és sincerament criticable. Les disposicions addicionals segona, tercera i quarta recullen previsions en matèria d'utilització de mitjans i les transitòries ja igualment ho hem comentat. I problemes que planteja? Realment el tema econòmic, el tema de l'obligatorietat, el tema de l'anàlisi de riscos i la formació necessària que avui per avui encara falta per poder incorporar els mitjans electrònics tal com ho volem fer. Hi ha altres previsions que no són d'administració electrònica, en la qual cosa no entrarem amb elles, i qüestions que no han resolt, interrupció de registres, què passa quan te passes mitja hora omplint una sol·licitud i al final del tot et diu no es pot fer en aquest moment, provo-ho de nou. I ja queden tan sols 5 minuts per acabar el termini. I allà no t'apareix res que pugui acreditar que allò no funciona. No ha estat solucionat. El tema de la carpeta ciutadà, el tema de l'iCloud, qüestions que amb una llei que en principi ha de ser del segle XXI no s'han resolt i que el que han volgut fer és impulsar l'administració i resoldre problemes concrets. Acabaré simplement amb una breu referència a la llei 40, perquè la llei 40 el que fa són recollir els aspectes tecnològics o els aspectes més instrumentals del funcionament de l'administració. Els articles 38 i següents, que regula la seu electrònica, el portal d'internet, sistemes d'identificació, l'actuació administrativa automatitzada i l'aprovació dels sistemes, l'assignatura del personal de les administracions públiques, l'intercanvi en entorns tancats, que això ho fem, el SARA, ara no surt el nom de la PICA, no? Són mecanismes habituals que faciliten la cosa, la interoperabilitat, l'arxiu, són qüestions que estan regulades a la llei 40 perquè tenen una vessant també més autoorganitzativa o tecnològica. Als articles 155 i següents, la transmissió de dades, els esquemes nacionals de seguretat i d'interoperabilitat, la reutilització de les aplicacions i la transferència de tecnologia. Són qüestions que, des del punt de vista del procediment administratiu, no ens afecten, però sí que tenen rellevància en relació amb aquest back office que hi ha al darrere i que en principi ha de garantir el funcionament de l'administració. I amb això, gràcies per haver-me escoltat.